Bona tarda. Em fa molta il·lusió ser avui aquí en representació dels estudiants premiats i premiades d'aquesta promoció. Abans de res, m'agradaria donar les gràcies a tot el professorat que ens ha acompanyat durant aquests anys i que ha fet que aquest temps de la Pompeu sigui no només profitós, sinó també inspirador. Encara recordo el, el dia que vaig trepitjar la Pompeu per primera vegada, perquè no, record, no sé com ho vau viure vosaltres, però per mi va ser bastant intimidant. Molts edificis, molta gent nova i, a més a més, jo soc de finals de desembre i, per tant, encara no havia fet ni 18 anys i això feia que encara em sentís més petita i més atabalada. Però de seguida vam fer molta pinya amb la gent de la classe i després de passar hores i hores al claustre prenent el sol, fent cua a la cafeteria o fent cua als microones per escalfar el tàper, ens vam fer nostra universitat. Un dels espais on jo m'he sentit més a casa és... Ha sigut la biblioteca, potser perquè sóc d'humanitat i tinc una la veritat pels llibres. Um, I de fet, estudiar les aigües és una de les coses que ara mateix més trobo faltar de la Pompeu. Però bé, deixant de banda la meva passió per les biblioteques, um, com he dit, vaig estudiar Humanitats. I la veritat és que és una carrera molt bonica i l'he audit moltíssim. Tot i això, no deixa de ser un grau on es fa una mica de tot i no molt de res. Cosa que a vegades et deixa una mica frustrada. Però ara que he començat el màster, estic notant um, el valor de tenir una base de formació tan extensa. El màster que, es, el màster que estic fent és sobre estudis de dones, gènere i ciutadania, i és molt interdisciplinari. I, per tant, a més de fer assignatures tipus de pensament o d'història, que estan més relacionades amb el meu camp d'estudi, també n'hi ha d'altres que no tenen res a veure, perquè són més de dret, de sociologia, o fins i tot de, de comunicació i visual. I, clar, costa una mica adaptar-se a les dinàmiques d'aquestes altres matèries. Tot i així, eh, tota la base de coneixements tan àmplia que he adquirit eh, fent la carrera d'Humanitat i també les estratègies i els recursos que he anat guanyant durant la carrera m'estan ajudant molt eh, a enfrontar-me a aquesta nova etapa. I estic segura que per, per moltes de vosaltres l'experiència del Pompeu també us està ajudant a fer front a aquests nous reptes que, que tingueu ara mateix. Si més no, a l'hora d'assumir càrregues de treball important, perquè, bé, totes sabem que el ritme de treball a la Pompeu és intens, a vegades una mica massa i tot. Però ara que, que estic fent el màster, que vaig per semestres i que s'acosta a Nadal, quan penso en tots els treballs que hauré de fer durant les properes dues setmanes, us he de confessar que gairebé que trobo a faltar la setmana 10 i tot. En fi, vull acabar felicitant-vos a totes i a tots, perquè si estem aquí és perquè ens ho hem treballat fins i tot quan durant el confinament costava una mica mantenir la motivació. I també m'agradaria donar les gràcies als companys i companyes que tot i que no hem sigut premiats, han convertit en nosaltres totes les hores d'esforç i de dedicació. Perquè al cap i a la fi han sigut les moltes converses que hem compartit, tant de temes personals com de temes acadèmics, els que m'han motivat i segur que a vosaltres també, a no desistir, a continuar esforçant-me i a intentar anar sempre una mica més enllà. Moltes felicitats i moltes gràcies.